David, tu ets consultor d'empreses i un expert en ajudar les organitzacions a complir els seus objectius. M'imagino que la gestió del temps és una eina bàsica. Sí, moltes vegades és la petició, una de les peticions principals. Escolta, com gestionem el temps perquè tinguem temps per tot, perquè arribem al final? I aquí el que a mi m'agrada ajudar-los a descobrir és, més que comptar els minuts i intentar veure com els reorganitzem perquè siguin més òptims, és organitzar prioritats. És per això que no ens organitzem bé, no? Perquè ens falta determinar aquestes prioritats. Moltes vegades estem dintre de l'automatisme i no prestem atenció a aquests punts. Mira, et podria posar algun exemple d'algun client, però et posaré un exemple meu. Jo moltes vegades estic en projectes, treballant a casa, en mil coses i costa, doncs m'agradaria estudiar no sé què i no puc, m'agradaria quedar amb no sé qui i no puc, però si a mi em truca el meu germà i em diu, escolta, hauries d'anar a buscar el meu nebot a l'escola perquè no sé què... Pots. Jo de puc. Cop apareix el temps. De cop apareix el temps, d'acord? Llavors, sí que... Jo em dono compte, moltes vegades no ens donem compte, però jo em dono compte, escolta, quines coses són les importants per mi, per exemple, la meva família, el meu nebot, tal, passen per davant de qualsevol altra cosa, la meva salut, la meva parella, la feina, dintre de la feina, quines són les coses que de veritat m'importa o les que em permetran arribar més lluny. Si jo estic fent tot el dia les cosetes petites, el temps condirà d'una manera que si estic pensant en les coses que de veritat em permetran arribar més lluny. Vinc de reunir-me amb la xarxa gironina per a la reforma horària i que marca molt les nostres hores de descans i de menjar. Tu què en penses d'això? Intentem estandarditzar. No, tots farem tot a aquestes hores. Les reunions seran a tals hores. I el tema val la pena per jo també poder organitzar-me, no tant organitzar-me, sinó poder treure més profit del temps, és que jo sàpiga en quins moments del dia, si jo sóc, com diuen en castellà, si jo soy búho o a Londra, jo sóc de nit o sóc de dia. Tinc una amiga que estàs treballant als Estats Units i ella ha sigut sempre de nit, tard de nit. Els americans comencen a les 7 del matí, a les 11 i mitja ja estan dinant. Pues ella va a dinar a la 1, que ja li estan tancant el menjador, i a la tarda marxen tots a les 4 i ella és quan quasi que comença a treballar. Per ella això és una mica difícil, però és conscient, ho conversa l'organització i l'organització diu, escolta, si és la manera perquè pugui rendir, estupendo. I si jo et demano 3 o 4 consells per començar a gestionar bé el meu temps... El tema principal seria, para, un moment, una estona, dedica't 20 minuts. Ja no et demano ni una hora, 20 minuts, i fes una llista... Que parar no seria perdre el temps, que moltes vegades pensem que parar Exacte. És perdre el temps. Exacte, perquè dedicar aquests poquets 20 minuts segurament em serviran per ordenar moltes més coses que no si segueixo treballant sense pensar. Llavors seria parar i dir, què és lo prioritari per mi? Lo segon és posar les coses a l'agenda, perquè a vegades... Espero que l'univers em deixi el lloc per fer allò que jo vull. És passar l'acció en el sentit de dir, ei, posar les coses a l'agenda. I el tercer seria protegir la meva agenda. A qui necessito avisar, una vegada jo he decidit les meves prioritats, de que aquestes són les meves prioritats. I que potser jo les reunions a partir de les 7 de la tarda ja no les tindré. M'imagino que també molt del temps que sentim que ens roben ve degut a la feina, no? Mm-hmm. Aquestes jornades que s'allarguen o la feina que ens emportem a casa. M'imagino que tu també ajudes a les empreses a organitzar-se sí. dins de les hores de treball, ser més productius, rendir millor i anar-nos sí. a casa aquesta més tranquils. Aquesta és una de les feines principals. I si et sembla, mira, havia pensat, com teníem aquesta conversa avui, que... podríem fer una sessió amb un client perquè també vegis com funciona i de quina manera pot un client descobrir també què li serveix amb ell.